Així és, el futur pren la paraula els divendres cada 15 dies al Tots per Tots. Dues vegades al mes, els estudiants de primer de periodisme de la Universitat Autònoma de Barcelona ens acompanyen per reflexionar sobre qüestions d'actualitat. Avui són amb nosaltres l'Abel Roncero. Abel, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Noelia Carceller. Noelia, bona tarda, benvingut. Bona tarda. I dues marines, la Marina Petrus, bona tarda. Hola. I la Marina Parra, bona tarda. Hola, bona tarda. Com esteu? Bé, molt bé. Exàmens ja o no? No, encara no. Encara no, cap al final. Però abans de finals d'any sí, no? El mes sí, que ve. Sí, per llàstima sí. Sou de primer de periodisme, això vol dir que l'any passat estàveu en una altra galàxia, en un altre planeta, batxillerat. Com ha anat l'experiència del canvi? Com ho esteu assimilant? Com ho esteu afrontant, això d'aterrar en una universitat com és l'Autònoma? Bueno, doncs molt bé, bastant bé. Bé, el canvi es nota molt, però és molt positiu. Home, no, jo noto molt, sobretot també la llibertat que tinc ara. O sigui, és, abans era tornar a aquesta hora i tal, i ara és la universitat com que... O sigui, jo em busco més la vida en plan que decideixo més els meus horaris i tot, és més lliure, per dir-ho així. O sigui, has de complir... Més llibertat per fer campana no, eh? No. Per programar-te la teva agenda, diguéssim, eh? Clar, sí, per programar-me la meva agenda. No està tot tan pautat com el batxillerat. No és tan rígid. No. És una capacitat d'organitzar-te tu els teus horaris i el teu... organitzar-te la teva vida, no? Els teus plans. Avui estudiaré i avui no. I això comporta una gran dosi d'autodisciplina. Exacte. No? Sí. La porteu bé, l'autodisciplina? Sí. Bé, va fent. Què deies tu dels canvis? Per què? Què has dit exactament? Que eren... Bé, que es nota molt el canvi entre el batxillerat i la universitat, justament pel que deia la Marina, que un deixa d'estar tan controlat com a batxillerat, i bé, que es pot fer la seva agenda, els professors també et tracten més en sèrio, i bé, és una mica també això el que ens ajuda a créixer, tant com a persones com a professionals del periodisme. És que és com més buscat la vida. O sigui, jo et dono el treball que has de fer i tal, i si no el fas, mala sort. Si no el fies al batxillerat, a l'institut, els professors no anaven darrere teu, i aquí es veu realment qui vol treballar i qui no serveix. Teniu contacte amb els professors? Perquè, clar, estem parlant de... Deveu estar en classes amb més de 100 alumnes. Contacte personalitzat, vull dir, eh? És possible, això? Sí. És una de les coses que més he notat, no? Jo venia d'un col·legi que, clar, ara... Aquests últims anys he fet el humanístic. Sí. I érem 6 persones a classe. 6 persones? 6 persones a classe. I ara estàs amb més de 100, no? Estic amb més de 100, per tant, jo, verdaderament, és un canvi bastant... És molt, molt brutal. I tal. I això era de tenir la professora, doncs, a menys d'un metre, o un metre, i estar interactuant amb ella cada dia, a passar ara a ni veure la professora, i avui mateix m'he estat a la primera fila, dic, ostres, no li havia vist la cara des que havíem començat el curs, no? És un canvi, això, per mi és un dels canvis més brusc que he pogut notar. Vosaltres? Aquest tracte personalitzat existeix o...? Bueno, realment no, està molt més controlat. Les tutories estan cada 2 mesos, llavors, a l'hora de tenir dubtes i tal, et costa més apropar-te al professor. A més, al batxillerat, que estàvem acostumats a tenir més confiança a l'hora de parlar i tal, i ara ens ho treuen de cop, llavors no és fàcil. I per què periodisme, per cert? Informa. Perquè la nota baixa no és, no? No. És de les més altes. Home, a mi sempre m'ha agradat, sempre ho he tingut en ment, i estava entre periodisme i comunicació audiovisual, i bàsicament és que no hi ha cap carrera que em cridi més l'atenció que aquestes dues. I aleshores, doncs, al final em vaig decantar per periodisme i aquí estic. I tu? Bé, jo he aterrat aquí sempre havia pogut fer-ho, i bé, doncs vaig lluitar per nota, la vaig obtenir, i sí que sempre havia tingut en ment, doncs, anar a fer alguna corresponsalia, o sempre m'ha agradat viatjar i sempre havia tingut això en ment. Però bueno, ara, a veure, estic començant, he pres a no fer-me plans a llarg termini, a veure què és el que passa. En el vostre cas? Bé, a mi, per exemple, vaig decidir fer periodisme fa uns 2 anys i mig. Ho tens controlat, fa 2 anys i mig. Sí, aproximadament, sí. Vas veure la llum aquell dia. Sí, vaig adonar que m'agradava molt escriure, m'agradava molt opinar sobre els temes d'actualitat, i bé, ara que estic estudiant periodisme, doncs me n'adono que, pel que sembla, la feina és molt més que això. Hi ha un compromís social, que hi ha una necessitat de comunicar bé a la societat de tot el que està passant al món. I tu, Noelia?
Bueno, jo a partir de quart de l'ESO així ens van demanar un treball de síntesi i vaig anar a Mataró Ràdio a entrevistar, de fet, a Teresa Carreras. Sí. I no sé, a partir d'aquest moment em va agradar bastant i només tenia periodisme en ment i dic, bueno, com no m'arribi la nota ja veuràs què faré, però al final sí, estic aquí. Doncs de seguida comencem a fer de periodistes, però abans que res els hi preguntem als vostres companys, que també fan primer, per tant és el primer contacte amb l'Autònoma. Què tal Bolonya? No la ciutat, eh? No, el sistema aquest tan magnífic. Què? Què us sembla? Bé, jo no, tampoc podem opinar molt perquè no hem viscut el que hi havia abans, però verdaderament implica, crec, 3 hores, no? Que fem aquestes 3 hores, que a mi em despista i no crec que a tots ens despista. Què són aquestes 3 hores? És una assignatura, són 3 hores. Sí. Llavors tu arribes a... Exacte, nosaltres, almenys 3 de nosaltres, doncs arribem a les 9 i fem de 9 a 12. Llavors, entremig, doncs, hi ha assignatures que fem un descans de 10 minuts. I, home, és un canvi és bastant, perquè jo acabo a les 12 i dic, ostres, i ara què, no? Perquè abans, clar, arribes a les 8 i sorties a les 2 i mitja, a les 4 de 3, no? I això sí que es nota bastant i a vegades em quedo amb l'arrencança aquesta de que no es fa més classe, perquè o sigui, ja em va bé acabar a les 12. Però a Pla Bolònia sí que amb aquest tema és bastant inexpert, no sé. Què més sobre Bolònia? Bueno, sobre el que diu la Marina, realment aquestes 3 hores no les... O sigui, però si són 3 hores d'una única assignatura? Sí. De quina cada és? Dia. Ah, bé, de totes, no? Bueno, cada dia una, exacte. Uh-huh. La setmana, 5 dies i 5 assignatures. Uh-huh. Sí. Que arribes a sentir. Sí, en 3 hores, sí les aprofites, però no és el mateix que dir, bueno, hi ha més canvis durant el dia, però és que estàs durant 3 hores fent el mateix, al final perds una mica de ganes d'anar per 3 hores, que alguns viuen molt lluny, llavors no... Però bueno... Ja que estem aquí, m'agradaria preguntar una cosa als meus companys, sí. Que no he tingut... Modera, faltaria més. No és una cosa. Que, no sé, que a vegades sento com una mica d'inutilitat, no? Quan acabo aquestes hores, sí. Em sento com una mica inútil. Per què? O arribo a casa i dic, ostres, he fet 3 hores, però una hora des de Barcelona, he fet 3 hores i torno, i ja està. I el meu dia s'acaba aquí... No he après verdaderament, bueno, he après, però a mi em passa igual. Amb una classe amb tanta gent, suposo que és la universitat, no? Però, ostres, ho tenim ara a prop i molta gent, no he après res, jo no sé si vosaltres us passa... Pregunta'ls-hi. No, exacte, si vosaltres sentiu aquesta inutilitat, no? Quan acabeu, si us sentiu, us heu arribat a sentir inútils, no? En aquest sentit. Sí, jo em trobo, per exemple, que jo visc a Mataró, sí. Llavors, si les classes acaben a les 12, arribo a casa sobre les 2. I clar, és un canvi també molt pronunciat, perquè abans el meu col·le doncs, també estava a Mataró i en un moment arribava a casa. I bueno, això que deia la Marina, que estem acostumats a horaris de 8, a 2 o 2:30. I bé, abans teníem feina i clar, també els universitaris ens deien això que la universitat no era tant com batxillerat, no hi havia tanta feina i sempre et donaven més aquesta llibertat de la que hem parlat abans. I bé, doncs també una mica et sents una mica com que no has fet potser el suficient, perquè potser per la reducció dels horaris o també pel Pla de Bolonya ara significa un treball més continuat i no és un treball de cop cap a final del semestre. Teniu la mateixa sensació vosaltres dues, sí? Sí, perquè clar, és que realment, si et poses a comptar, trigues el mateix temps en anada i tornada a la universitat que fent classe. Llavors després arribes a casa i potser són les 2 i dius, és que en realitat he perdut tot el matí per només fer 3 hores. Llavors tens tota la tarda i sí, pots passar punts i tal, però realment no fas res de profit en aquest trajecte, saps? Llavors, nosaltres que estàvem acostumats a anar al costat al col·le, doncs... 10 minuts. Clar, és que a mi em passa que jo personalment estic més hores anant a la universitat... Que fent classes. Sí. Més de trajecte que de estada, eh? Uh-huh. Clar, i arribo a casa i dic, bueno, de què m'ha servit? Ara què? Però, perquè en teoria jo m'hauria de quedar... O sigui, ens diuen que si vas de 12 a 3 has de venir de 9 a 12. Però clar, ningú t'obliga. I a mi, que visc a 2 hores de la universitat... O sigui, fes-me aixecar a les 6 un dia que no entro fins a les 12. I això no ho fa ningú, crec. I, o sigui, quan arribo a casa dic, he passat 4 hores als ferrocarrils i he estat 3 allà.
però és el que bueno, hi ha. Bueno, Ferrocarril és un bon moment per llegir, per exemple, no? Sí, però jo em mereixo. Jo em sí? mereixo molt, també. És bastant horrible. Escolteu, comencem a fer de periodistes. El dijous de la setmana passada, ja sabeu, ETA va anunciar el cessament definitiu de l'activitat armada. Suposo, òbviament, que sabeu qui era qui és ETA, no? Sí. Estàveu al cas. I tant. Què us va semblar quan us veu assabentar de la notícia? Bueno. Bé, doncs, ens va sobtar molt. Va sobtar molt perquè una banda que porta més de 50 anys, no? Existint i fent aquesta activitat armada, fent aquests assassinats que feien, doncs mai t'esperes que diguin fins aquí i ja hem acabat tota l'activitat armada, ja hem deixat les armes, i bé, és això, mai t'esperes que un comunicat com aquest. Bueno, jo realment al principi tampoc m'ho creia, pensava dir, bueno, és una trampa en realitat, i bueno, nosaltres a més que som de la generació que hem nascut i ja hem sentit parlar d'ETA, d'allò més normal, llavors ara que s'acabi de cop, no sé, jo sincerament sí, m'ho puc creure, començar a creure, però em costa una Clar, mica. És que a mi, per exemple, aquesta notícia em genera desconfiança perquè realment no han demanat perdó, ni han entregat les armes ni res, i penso, ho han fet, és un pas, però fins a quin punt pots confiar en uns terroristes? O sigui, que et diguin que acaben amb la violència, però clar, a lo millor demà han canviat d'opinió. O sigui, jo crec que no es pot confiar en uns terroristes. Però mai en cap comunicat havien utilitzat la frase cessament definitiu. No, clar, o sigui, és un pas, però... Que us jo... veig escèptics, eh? Sí. Bastant. Sí. Tu també, sí? Sí, perquè mai... No pots fiar ni del veí, no... Fiar-te d'una banda, normalment. O sigui, desconfiança per sistema, eh? Sí, jo crec que... Sí, sou desconfiats per sistema, amb tot. Tenim 18 anys i tampoc podem dir això, perquè hem viscut res, pràcticament, no? Però... Home, amb 18 anys... Ens queda molt per viure, no? Sí, per això dic que no som experts, no? Però jo almenys amb el que hem passat, amb el que he passat jo, sé que fer doncs aquestes... mostrar confiança, donar confiança el primer cop moltes vegades t'endús el... Clar, patacada, que realment qui diu que això és veritat? O sigui, s'està donant tot per cert, però ningú ho pot afirmar realment, i si després resulta que no és veritat i ens ho hem cregut tots, què? Què faria falta? Quins gestos hauria de fer ETA perquè no fóssiu tan escèptics? Home, doncs un bon pas seria demanar perdó, jo crec, perquè això no ha passat. Seria un pas molt important, i després dir que entreguen les armes, per exemple. Perquè que diguin que és un cessament definitiu està bé, però necessito alguna cosa més per creure-m'ho. El que passa que això és un procés llarg. L'IRA no va entregar les armes fins 7 anys després. Exacte. I sabeu que és un procés llarg, aquest. No s'acaba d'un dia per l'altre, no? El que està clar és que ells tenen una idea clara, l'han tingut des del seu inici, la seguiran tenint. Pot ser que et deixin les armes, però aquesta idea seguirà. Llavors, bueno... Pues mostres de que això s'abandona? No ho sé, verdaderament no hi ha... És que són paraules només. Exacte, aquesta entrega d'armes, bueno, pot aconseguir més, vull dir, és un acte que sí que és bastant escèptic. No? És... Hauria de demanar perdó públicament, ETA, i n'hi hauria prou amb això per les víctimes? No. Bueno, no a la segona, sí a la primera, no? Que sí que hauria de demanar perdó, però que no seria suficient. Clar. No seria suficient, però sí que haurien de fer-ho perquè, bueno, realment... les víctimes ja... Bueno, és que ja no estan, no? Llavors, amb això no s'ho... O sigui, sí, s'agrairia, no? Però realment és el que diu la Marina, no? Es continuen tenint una idea i potser ara deixen això, però mai saps el que podrà sorgir demà. Llavors... Tu, Abel, què dius? Crec que, tot i la desconfiança aquesta que hi ha en el comunicat d'ETA, crec que també hi ha motius per estar contents, perquè al cap i a la fi una banda terrorista que, bé, com deia abans, porten 50 anys matant a gent, doncs me n'alegro molt que s'hagi posat fi a això, i crec que molta gent ara podrà descansar. De fet, l'altre dia veia per la televisió un reportatge d'un home, un treballador que utilitzava el seu vehicle i cada dia havia d'estar mirant a sota del seu vehicle per si hi havia alguna bomba. I bé, veure aquestes imatges fins que no les veus no es queda en res. Llavors me n'alegro molt de que
Caet almenys hagi dit que deixa les armes. I el govern què hauria de fer? Apropar els presos a Euskadi, per exemple? I estaríeu d'acord que faci algun gest el govern? Home, apropar... En aquests moments tampoc aconseguiríem res. Poder... No sé, jo crec que un familiar d'una víctima no deixarà de patir ni de sentir-se malament pel fet de que s'apropin els presos. Però tots volem que s'acabi, no? Exacte. I perquè s'acabi, potser s'ha de donar des de les dues parts, no? De fer gestos des de les clar, dues parts, no? Clar, això és el que deia abans. Dic, a veure, aquesta gent té una idea clara. No, tampoc se'ls pot deixar. Perquè llavors és quan no pararan. S'ha de tenir una mica de seny aquí i donar un joc, no? Estirar la corda per les dues bandes. S'ha d'escoltar el grup terrorista. Malauradament s'haurà de fer i també s'ha de tenir en compte molt la veu de les famílies de les víctimes, que és verdaderament qui pateixen. Aquest anunci el vam conèixer dijous passat. Sabeu què va passar també dijous passat? La mort de Gaddafi. Sí, la mort de Gaddafi. I la mort de Gaddafi, doncs bé, ha despertat molts comentaris, molts debats, moltes polèmiques. D'una banda, el fet que hagi estat assassinat i que no l'hagin portat al Tribunal Penal Internacional de l'Haia, i de l'altra, les imatges que s'han vist d'aquest assassinat, aquests famosos vídeos on fins i tot apareixien moments de sodomització amb un pal després o abans de matar-lo d'un tret. Què us han semblat aquestes imatges? Home, jo crec que tampoc són necessàries. Unes imatges tan cruels... Vale, l'han matat, però no fa falta mostrar-ho d'aquesta manera, jo crec. És totalment innecessari. Vale, que ho mostrin perquè tothom es cregui que ha passat i està mort i ens ho creguem. Però, no sé, és com fer una mica de... massa, donar-li massa bola. Sí. Bueno, amb una vegada ja hi ha prou, no? És que l'han mostrat massa i fins i tot els vídeos de com el mataven i tal. Bueno, és que els mitjans de comunicació estan a l'abast de tothom, no? I fins i tot dels nens. I si ja per nosaltres ja és una mica desagradable veure les imatges, els nens petits preguntaran i realment no sona molt, molt bo això. Creieu que, des de l'òptica de futurs periodistes, que aporta algun tipus d'informació una imatge com aquesta? No, només la confiança al 100% de que està mort. Només, per exemple, amb el cas de Saddam Hussein, no van mostrar cap imatge, només van dir que havia mort, i clar, això va provocar molts dubtes. I llavors jo crec que perquè no passi res semblant... Bé, no sé si recordo unes que es va veure a la forca, no? Sí, crec que va ser Saddam Hussein, sí, potser es refereix no van ser a Bin Laden. No, Bin Laden, exacte, no es va veure res. Però Hussein sí. Sí. Què? Home, una informació... No, tampoc ha canviat molt la cosa, no és el que diuen els meus companys. Sí, ja sabem que aquest home és mort, però bueno, sempre està el morbo aquest, no?, que tenim tots els éssers humans i que el tindrem sent periodistes, metges, professors... Doncs amb aquest morbo juguen molt els periodistes. Exacte, i és una altra cara del periodisme que... Crec que es fa molt aposta, aquestes imatges. Si haguéssiu estat editors en cap d'un informatiu, haguéssiu fet públic aquest vídeo o no? Home, és que el problema és, si no ho fas, què? Et quedes enrere. Segurament, si tots els canals ho estan fent i el teu no, perds audiència. No, això està clar. Tot s'ho val per l'audiència, doncs? Sí. Sí? Tot s'ho val per l'audiència? Es veu que sí. O sigui, ara clar, mateix no veiem que sí, que tot val per l'audiència. No hauria de ser així, però és així. Jo penso que és així ara mateix. Hauria d'apostar per una televisió de qualitat. Al final l'objectiu és cridar a l'audiència com sigui. Sí. Amb vídeos, sigui com sigui. Això ho teniu clar, Bec, eh? Sí. I la moral, l'ètica, etcètera, etcètera. A vegades sembla que no existeixen. Sí. I hauria de ser... Home, jo crec que és absurd, no? Perquè, verdaderament, tots sabem, tots som conscients que la televisió, o l'internet, però la televisió, no?, és el que tenim potser més a l'abast, no? O sigui, estem informats sempre de tot i el que ens creiem és el que veiem per la televisió, no? Pues és així, som així de falsos, diguem-ne, o de susceptibles d'aquestes imatges, no?, d'aquests vídeos, i verdaderament si el que ens ensenyen és el que ens creurem, i és així. O sigui, hauríem de tenir una televisió de qualitat que ens ensenyés
bueno, que hi ha coses que no s'han de fer, coses que, ostres, que no ens afectessin tant, no, no ens... que és el que ens provoca. Parlant de moral i d'ètica, Arcadi Oliveres, el coneixeu? Sabeu qui és? Sí, és professor d'Economia a l'Autònoma de Barcelona. Sí, d'Economia Mundial. Uh-huh. Escoltem aquest fragment de veu, a veure si us sona. Compte que podria ser un mosso infiltrat aquell d'allà. Vosaltres, conya de conyosos, us dono 10 segons per desallotjar la plaça. O això serà el vostre Pearl Harbor. Perdoni, però això ja ho veurem. Aquest és un fragment de l'esquets de Polònia, de TV3, on apareixia un nou personatge. És el president de Justícia i Pau, com deies tu, Abel, professor d'Economia Mundial de l'Autònoma, també col·laborador del Tots per Tots. En el gag que s'enfrontava al conseller d'Interior, Felip Puig, fent bé una paròdia del que va passar a la plaça Catalunya o al Parlament amb les manifestacions dels indignats. Creieu que els personatges de Polònia ajuden a apropar o entendre la política catalana o fan un gramàs amb les caricatures? Almenys apropar l'apropen. No sé si l'ajuda, si ajuden a que la gent l'entengui millor, però el que crec és que poden despertar l'interès pels joves que probablement no sabrien res de política i tu veus una cosa per la televisió i et desperta interès, i més si t'ho mostren així d'aquesta manera més amena. I pot ser que tinguis curiositat i diguis, vaig a mirar qui és aquest personatge i tal. Perquè jo, molta gent, o sigui, jo personalment, molts polítics els he conegut gràcies a Polònia. Això és cert, passa, amb els més petits sobretot, sí. Uh-huh. Sí, i jo crec que està força bé, i així també es fan més propers als polítics, no com si fossin intocables. Uh-huh. Es fan més persones. Esteu d'acord? És bo l'humor en política, sí? Jo crec que sí. Des del meu punt de vista, crec que l'humor hauria de ser a tot arreu, i la política també, en un cert punt, però sí que hi hauria de ser. Sí que és veritat que moltes vegades veus a Polònia, doncs, gags i que t'apropen a polítics que no havies vist mai, i que, ostres, ja saps qui són, no? I, home, el que deia també la Marina Parra era que els fa més humans, els fa més persones, i això crec que encara que no es vegi bastant, és bo per la política, perquè també hem de tenir en compte que no són déus, són persones amb sentiments i amb idees. Poden ser tot el que vulguem, però tenen també el seu costat. Home, fet i fet, són treballadors nostres. Sí. Exacte, no? També. Sí, encara que sembli al revés. Exacte, doncs això dic, que tot molts polítics es troben també amb un problema, que quan els veus en persona estàs veient la caricatura de Polònia. Això també passa. També, molt. Home, a mi ens fan, el dilluns ens fan acostumar a fer-nos un test d'actualitat, sí, que és una prova que, si no la prova... Llegiu diaris, per cert, sí, de forma habitual? Sí, sí. Sí. El test d'actualitat, digues. Exacte, llavors van preguntar uns quants càrrecs, i ostres, perquè com a imatge les veus de Puigcercós, crec que era del sí. Mercurell. Van venir totes les imatges de Polònia i vaig poder respondre, però si no hagués hagut Polònia... Sí, Polònia t'ha ajudat a superar un test d'actualitat. Des d'aquí, gràcies. Perquè... Vosaltres, l'humor i la política... Bueno, sí, és una bona manera d'enfocar-la, perquè actualment ens estan donant una imatge de la política que, bueno, no és molt bona. Bueno, realment tampoc l'estan fent molt bona, però bueno, aquest programa també ens apropa una mica a tots a conèixer els personatges d'una altra manera, més amena, i clar, sí, és millor per tots. És bo fer un ús de l'humor en temes d'aquest tipus com la política, perquè al dia a dia molta gent no entén el que fan els polítics, no entenen les respostes, el que proposen uns, els que proposen altres... I crec que Polònia és una bona idea a fi de que el ciutadà pugui saber més o menys de què va. Ens queden 2 minuts. M'agradaria saber què en penseu sobre una qüestió que feia pública dimecres d'aquesta setmana a Nacions Unides. A partir del dilluns, al planeta Terra assolirem una fita històrica, serem 7.000 milions de persones. Hi ha 925 milions que pateixen gana, però creem aliments per 10.000 milions de persones, bastantes més de les que som. Què us sembla? No, la brutalitat és... Crec que al cap i a la fi no deixa de dir aquest informe una cosa que tots sabem, i és que mentre uns pocs disfruten de molt i poden llançar el menjar que vulguin, altres, que és una gran majoria i cada vegada és més gran, el necessiten, no? I
marca una mica aquesta diferència. Clar, és que cada dia es veuen més les diferències entre rics i pobres. Nosaltres tenim tots els luxes, encara que a vegades no ens ho sembli, però realment, si ens adonéssim de com estan vivint, visquent ells, doncs ens adonaríem que realment té importància el tema. I no només parlem d'Àfrica, perquè a la cantonada d'on estem ara, al nostre mateix carrer. Això ens hauria de servir per valorar més les coses que tenim, perquè a vegades crec que no ho fem el suficient, i hi ha persones que realment estan passant-ho molt malament ara mateix, i nosaltres ens queixem massa, jo crec. Abel, Noelia, Marina, gràcies per haver vingut. Us heu passat bé? Sí. Que vagin bé els exàmens, la primera tanda. Gràcies.